Avui tenim la satisfacció de comptar amb la presència de Javier Solana, que actualment és president del Centre d'Economia Geopolítica Global de l'ESADE i va ser secretari general del Consell de la Unió Europea i secretari general de l'OTAN, entre altres, i que ens oferirà la conferència Geopolítica, un món en evolució. Això serà després de la divulgació que farem dels projectes guanyadors del concurs Idees innovadores per al progrés, que serà presentat per Josefina Cambra. Aquesta institució és una expressió de la responsabilitat social corporativa del grup Caixa d'Enginyers, un element clau per a la nostra entitat, i des del seu naixement, a començaments del 2011, la Fundació ha invertit més d'1 milió d'euros en el més de 80 projectes que ha dut a terme en les 5 línies d'actuació: formació, excel·lència professional, beques i premis, enginyeria i innovació, retorn social, reinserció laboral, ecologia i sostenibilitat i cultura i esport. Entre altres, des de la Fundació també hem atorgat 30 beques d'estudis i desenes de premis acadèmics de final de carrera a estudiants de diverses disciplines, organitzant jornades tècniques i conferències, dotant de suport a la investigació, col·laborant amb països en vies de desenvolupament. El treball de la Fundació ens ha permès advertir-nos que hi ha moltíssimes entitats socials prenent iniciatives per ajudar a les persones amb dificultats en moments com els que estem vivint. I nosaltres, a través de la Fundació, recolzem aquests projectes. El nostre objectiu és ser un referent per als nostres socis i ajudar a construir una societat justa, equitativa i sostenible. I és en aquest sentit que treballem per aportar valor a les comunitats professionals. Bé, a continuació, com a president de la Fundació, també em plau informar-vos sobre una iniciativa que enguany hem endegat amb èxit. Es tracta de la primera edició del concurs Idees innovadores per al progrés. I un dels objectius d'aquest acte és donar a conèixer els projectes guanyadors. El primer premi, telecardiograma d'Abel Maestre, de Huelva. La idea principal d'aquesta iniciativa és la realització individual d'un electrocardiograma de manera fàcil, ràpida, fiable i econòmica. Segon premi, desenvolupament de nanoetiquetes basades en l'ADN de Bernat Croses, de Barcelona. Aquest projecte desenvolupa un concepte nou anomenat nanoetiqueta, dissenyada per obtenir informació codificada en quantitats ínfimes de matèria. Tercer premi, CICER, Sistema de Control Elèctric Remot, d'Antonio Pastor, d'Alicante. Aquest sistema incrementa l'eficiència energètica de la llar a través de la nova tendència endomòtica anomenada Internet of Things. El mundo ya no es eurocéntrico, el mundo y el poder y la economía se van moviendo desde la Europa clásica, de donde empezó el gran desarrollo económico que conocimos con la Revolución Industrial, que produjo tantas cosas, tantas maravillas de las que todavía estamos viviendo, pero el poder se ha ido desplazando poco a poco a través de años que han ido pasando primero el poder desde la Europa central, desde nuestra Europa céntrica, hacia Estados Unidos, a través del Océano Atlántico, y ahora la vemos como el poder se sigue desplazando sin pararse en el Océano Atlántico y van moviéndose hacia el Océano Pacífico. El mundo, por tanto, es muy distinto desde el punto de vista de sus relaciones políticas. El mundo ya no está representado por los europeos. Hoy, si hiciéramos el análisis de las 10 economías más prósperas del mundo, hoy solamente hay 4 que son europeas. Si hacemos una pequeña proyección hacia el futuro, dentro de 10 años habrá 3. Dentro de 25 años posiblemente habrá 2. Y si me dejan ustedes proyectar un poco más, llegará un momento, que no lo veremos quizá los que estamos aquí presentes, donde las 10 primeras economías mundiales no habrá ninguna europea. Lección que hay que sacar: el mundo cambia, hay potencias que emergen y emergen de manera muy potente, y el centro de gravedad del poder se va a desplazar. Seguramente la primera potencia mundial será China. Será la primera vez que un país de tradición no judío-cristiana tiene todo el máximo poder en el mundo. Es la primera vez que un país asiático se convierte en la primera economía del mundo.